El mateix dia que els representants dels grups municipals de l'Ajuntament de la Seu d'Urgell s'han reunit amb el conseller d'Agricultura al Parlament de Catalunya, Josep Maria Pelegrí, anunciava en una entrevista a la xarxa que la decisió de traslladar el laboratori era necessària per les exigències d'homologació europea i per tal de concentrar les analítiques en un laboratori de referència. L'IRTA deixa dos naus equipades des d'aquest punt de vista a la Universitat de Lleida, als edificis de l'ETSEA de Lleida, i per tant el que fem és intentar concentrar tota aquesta feina de laboratoris de sanitat animal i de sanitat vegetal en aquests edificis equipats amb maquinària moderna. Sap vostè quants laboratoris hi ha a Holanda o a Alemanya, per exemple? A Holanda n'hi ha un, a Alemanya n'hi ha dos. Per què? Doncs perquè s'han de passar unes ISO, s'han de passar uns nivells d'exigència molt importants perquè realment la seva analítica tingui validesa i això ens pugui permetre ajudar el sector, etc. El conseller d'Agricultura també ha volgut deixar clar en l'entrevista a la xarxa que des del departament s'aposta per seguir potenciant la Seu d'Urgell. I després que a la Seu d'Urgell hi busquem el valor afegit. Quin pot ser? Doncs en aquest cas jo crec que pot ser una alternativa al que pot ser això, la vaca bruna, el reconeixement al centre de testatge. Hi ha una granja de genètica de vaques de llet espectacular a la Seu d'Urgell. Doncs aquest és el valor afegit que hem donat nosaltres a la Seu d'Urgell. D'aquesta manera, doncs, sembla clar que el Laboratori de Sanitat Ramadera de la Seu d'Urgell té els dies comptats i que només està pendent de saber quan es tancarà.